Juanet TikToker. Pues avui és notícia a la porta, ja que acaba el mandat a Can Bassa de president d'estos 5 anys i ara venen eleccions i es presentarà la reelecció. I me'n vinc al carrer La Porta. Per què? Perquè és que al meu poble ara els ha pegat per canviar els noms dels carrers. Sí, de fet, han aprovat en pleno que van a canviar el carrer Felip V per el nom de carrer País Valencià. Bueno, pues me temo lo peor. I si en canvien el carrer La Porta que tinc al meu poble per carrer Florentino? Un poc d'humor. I no política, ja que tinc prohibit en mi mateixa parlar de política en el meu contingut. Però sí que de passo vos deixaré una reflexió. Menys canviar noms registrats i més tindre el poble en condicions. Guanyarem tots. Bye, Juanet TikToker.